Per aquesta sala passen les peces que es recullen als jaciments arqueològics en estudi a la ciutat. Són les dependències del Servei d'Arqueologia de Barcelona, creat l'any 1960 i amb més de 50 anys d'experiència en la conservació del patrimoni municipal. Entre les peces que avui centren el treball hi ha les restes romanes descobertes durant les obres al Museu Marítim de les Drassanes, com aquesta peça funerària reconstruïda a partir del que semblaven restes d'ossos. Ens en adonem que tenim peces senceres, de diferents formes. Algunes es conserven soldades amb peces de ferro i tot plegat comencem a veure que podria adquirir formes com ara això, si ho muntéssim, i que el resultat podria ser alguna cosa semblant a aquest llit funerari. Mai a Barcelona havíem trobat una peça d'aquestes característiques, per mitjà de microscopis, polidores o fins i tot radiografies, els restauradors netegen i reconstrueixen les peces que abans han recollit els jaciments, sempre amb l'objectiu de preservar tota la informació històrica que ajudarà l'arqueòleg a estudiar el conjunt. Des d'aquí també es planifiquen i supervisen les obres en llocs on pot haver-hi patrimoni enterrat, un servei que tenen molt poques ciutats al món i que ha contribuït a revaloritzar el llegat històric. Totes aquestes Barcelones que tenim, i i que turísticament, jo crec que s'estan apreciant i valorant i, i els números ho confirmen, eh, n'és una mostra, un museu a cel obert, no, que diríem, i tota aquesta barreja de de pòsits històrics això, evidentment que la fa molt més rica. Passadís enllà, en una altra sala s'està reconstruint part del mosaic romà de l'antiga vila de la Sagrera, trobat durant les obres de l'alta velocitat, on gairebé ja han finalitzat les exploracions. Aquest projecte i la resta d'avenços que s'aconsegueixen cada any es plasmen en un anuari i ara també es poden conèixer a través d'un nou lloc web que inclou actualitat, les intervencions en curs o les últimes novetats en conservació i restauració.